I obrim plana cultural perquè aquest dimecres a partir de les 4 de la tarda es posen a disposició de la ciutadania les entrades pels espectacles i actuacions de la Festa Major de Sant Pere de Reus. Així ho ha anunciat aquest migdia l'Institut Municipal Reus Cultura durant la presentació dels productes de la botiga de la festa. Un acte en el qual s'han presentat els nous articles de la Festa Major com llibretes dels gegants, tasses i també ventalls. La botiga de la festa s'ubicarà a la Casa Rull i també als museus de Reus. La botiga té un total de 48 productes de sèrie limitada, això vol dir que aquests productes són els que hi ha i, per tant, la propera vegada doncs, hi haurà altres imatges, altres espais, d'acord? Per tant, la sèrie és aquesta i quan s'acabi es representarà segurament d'altres elements. I el 70% són productes nous, per tant, guardem encara alguns d'aquells elements que segurament alguns de vosaltres coneixeu, alguns que eren molt característics, però en tot cas un 70% són nous.